Som a Igualada, a la Fira de Productes de Proximitat de Caprabo. Caprabo és una finestra molt bona per nosaltres. Portem ja 5 anys de recolzament al comerç local i al comerç de proximitat. Volem dinamitzar el comerç, volem ser al costat del producte de proximitat. Tenim força incorporacions de joves productors, joves agricultors i ramaders. El Caprabo, en aquest cas, es garanteix aquesta comercialització de proximitat que és tan difícil sovint. És molt bona idea de poder promocionar els nostres productes. Ja que tenim productes bons aquí, pues, que els podem aprofitar. I el client busca el producte perquè realment el troba que és un producte d'altíssima qualitat i això, que és producte que l'identifica com a propi, no? de la seva terra. Per tant, és una acceptació fantàstica. I és molt important que una gran superfície com Caprabo recolzin justament el comerç local.